vesprada a totes i a tots. Avui estem ací en una entrevista dintre del projecte d'innovació docent Com dos tu, en el qual intentem apropar la tasca que fan les associacions i grups del tercer sector a la universitat. Avui contem amb Anna Barba, de l'organització de la ONG Ulls del Món, i tenim un grup d'estudiants del segon curs de Medicina de la Universitat de València que van a participar d'aquesta entrevista. La realitat és que milers de persones en països empobrits pateixen problemes òptics oftalmològics que dificulten la seva autonomia. Des de la Fundació posen tots els mitjans possibles per a millorar les seues condicions de vida i, per tant, l'objectiu d'Ulls del Món és arribar a les persones de països on no hi ha recursos òptics ni oftalmològics. Anna Bàrbara es va llicenciar en Dret, ¿vale? Es prograduada en dirección y gestión de ONGs y otras organizaciones no lucrativas y tiene un máster en globalización, desenvolvimiento y cooperación. ¿Quién es el rol o quién papel teniu tant les persones que fan aquest treball de formació com vosaltres des d'ací en les diferents campanyes i dins de la Fundació? Un dels objectius és això, no? Impulsar la formació del personal sanitari en salut ocular, no? Hem format a més de 13.000 professionals locals, no? Perquè al final no només es tracta d'atendre, sinó de deixar les capacitats perquè el dia que marxem, i el nostre objectiu seria poder desaparèixer com a organització, és que els sistemes de salut puguin tirar endavant. Ens recolzem amb el personal sanitari local. No, en compte, nosaltres treballem a 4 països amb personal nostre, diguem de la Fundació Ulls del Món, que està permanentment, és a dir, hi ha fundacions que van i venen, no? Els nostres equips estan 365 dies a l'any i tots els nostres equips són personal local, amb la qual cosa, diguem-ne, el viatge cultural que pugui existir, diguem-ne, des de la seu, diguem-ne, marquem les grans línies estratègiques, escoltant molt les deteccions de necessitats que fan, però el com fem la feina és l'equip local que coneix no? Doncs el sistema i també, diguem-ne, la cultura local. I quins projectes esteu duent a terme ara amb aquests fons? Doncs, com heu comentat vosaltres, treballem a 4 territoris, els campaments de refugiats saharauis, que vam començar, és on va néixer o va començar la Fundació. També treballem a Moçambic, a la província d'Inhambane, a Bolívia, a La Paz, a la capital, i després a les regions de Tarija i Oruro i també a Mali. Ens agradaria també saber no, quin impacte ha tingut l'organització en les comunitats que heu treballat. Doncs això, no? Hem atès 1 milió de persones, hem format 13.000 professionals locals, hem operat 38.000 cirurgies de cataractes. Ens agradaria saber els problemes de les dones de visió en la societat. Com afronteu això? D'aquests 1.100 milions de persones que us comentava, tenen identificats que el 55% són dones. Per diversos motius, l'esperança de vida, i la sabem, no?, que la cataracta és una malaltia, no?, que surt amb l'edat, amb la qual cosa, doncs, a major esperança de vida de les dones, doncs, més patologia de cataracta. Però després també hi ha malalties infeccioses de la vista. Llavors, per al rol de cures que tenen en general les dones a la nostra societat, però encara més, doncs, en els països on treballem, doncs, estan molt més en contacte amb l'aigua, moltes vegades aigua contaminada, o en contacte amb els infants, que són més portadors, doncs, de patologia. No només és les dones pateixen més, diguem-ne, patologies oculars, o en aquest cas de ceguera evitable, sinó l'efecte que tenen les dones quan hi ha una persona amb problemes de visió o cega a la família. Com podríem col·laborar, com podríem ajudar? Que tenim un comitè mèdic format per oftalmòlegs diguem-ne, amb molta experiència en oftalmologia i també en cooperació, que són els que ens ajuden també a definir l'estratègia del país. Doncs tenim altres voluntaris que ens ajuden, doncs, a tenir la web actualitzada, a organitzar aquest sopar benèfic, etc. Col·laboració econòmica sempre és benvinguda, no? Però després també, i sou joves, les xarxes socials, doncs, tenim Twitter, tenim Instagram, tenim Facebook i tenim LinkedIn, seguir-nos a les xarxes i aquell objectiu que comentava al principi, no? De fer difusió també i que la gent del nostre context sigui conscient de les diferències, de les desigualtats, doncs ajudar-nos també a fer ressò d'això, doncs també és algo que, diguem-ne, que ens ajuda. Moltes gràcies. Molt interessant, i també agrair, no?, el vostre treball
tant de tots els components de Ulls del Món com la teua col·laboració amb nosaltres. Moltes gràcies.